podeu venir, que tenim quatre llums. Pel concert de Pessebre costava reconèixer la Sala Sarau. El seu aspecte havia donat un tomb per convertir-se en un espai ben nadalenc. En aquesta tasca, els locals Germans Castells hi van donar un bon cop de mà posant el toc vermell i alguns elements típics de Nadal. Tot i que el repertori dels músics ja feia prou Nadal, l'actor principal encara volia afegir-hi més esperit. Així doncs, va decidir disfressar-se de bombolla Freixenet, de caganer o fins i tot d'arbre de Nadal. També es va guarnir d'altres personatges més difícils de reconèixer per terres catalanes. Que no heu tocat una Nadal americana? Què és el més famós als Estats Units per Nadal, a part de bombardejar un país? Santa Claus! Santa Claus? Què? Vestit de dimoni amb barretina? I els tres personatges que toquen més les nostres tradicions pel 6 de gener. Un dels músics no va poder resistir-se a seure sobre la falda de Sa Majestat, el rei d'Orient. Ja t'ho menges tot cada dia! Ja creus al papa i a la mama! Òscar Orbezo era l'encarregat de posar el toc d'humor a l'espectacle amb les seves divertides intervencions. Alhora animava els músics i els feia formar part dels seus gags. Les bromes de l'actor podien recórrer a l'humor més infantil o a les crítiques de la més recent actualitat. Ens hem quedat tots sense un duro. Diuen que per culpa de la crisi. Tots no, menys els banquers i la monarquia, que els tenen tots a les Illes Maurici. En Rajoy és president i en Zapatero ha hagut de marxar. Però als catalans ens és igual perquè tots ens volen espoliar. Però escolteu bé que ara acabo i una mica vull fardar. Com que el nen ha après idiomes, en estranger us vull parlar. Hola, em dic Pep i sóc de València, que en català vol dir hola, em dic Pep, i sóc de València. Entre els músics, algunes cares conegudes. L'actor principal, Òscar Orbezo. Tomàs Ors, el bateria tímid. Xevi Capdevila, de Dijous Paella. O l'Oriol Pi de la Serra, el pianista per excel·lència de la Sarau en Club. Amb tot aquest ventall de bons músics, el cançoner va deixar sentir peces tan catalanes com El noi de la mare, d'altres més americanes i d'altres espanyoles. I amb aquest repertori de la bona vetllada encetaven alguns els dies de festes nadalenques.